Avui hem visitat les puntes de Coixí, que ara mateix estan de trasllat, i també hem visitat el Pubillatge d'Argentona. A les puntes de Coixí ens ha acollit la Pepi, que és una senyora molt amable i molt simpàtica i que coneix a tot el poble. Les puntes de Coixí són originàries de Bruixes, Bèlgica, encara que aquí a Argentona tenen una tradició de més de 200 anys i antigament es recollien totes les puntes del Maresme a Arenys de Mar, on es feia el comerç marítim i era on es feien els diners. I es feien moltes coses com mantellines, mocadors, punts de llibre i coses així. La Pubilleta i l'Hereu surten d'abans, quan érem a l'antiguitat. Abans els fills més grans era qui es quedava amb tota la casa i amb totes les propietats dels pares. I ara, per no perdre la costum, s'ha fet aquests dos personatges i són els que representen el poble. Són representants d'Argentona, però també poden arribar a ser representants del Maresme o de tot Catalunya. Van de poble en poble i s'ho passen molt bé, fan moltes festes i van vestits només un tros, una part de la festa. I després poden anar al carrer.